per eixir de la crisi és evident que s'ha de crear ocupació. L'ocupació, des de Compromís, entenem que s'ha de crear des de dos vies, des de les administracions públiques i des de l'iniciativa privada. Per a poder donar ocupació, per a poder destinar recursos des del sector públic, és evident que el sector públic haurà de recaptar ingressos. I en aquest sentit, nosaltres entenem que cal eliminar organismes que ara com ara són inútils, com podrien ser les diputacions o fins i tot el Senat, o fins i tot algun ministeri, les competències dels quals ja estan delegades en les comunitats autònomes. S'hauria de fer una reforma fiscal perquè pagaren més els que més tenen, que no que recaiguera tot a les esquenes dels treballadors, a les esquenes dels que ja no podem apretar-nos el cinturó un forat més. I per tant, s'hauria de fer una reforma justa i solidària. Els que més tenen, que més paguen. I per altra banda, s'hauria de combatre també el frau fiscal per a poder traure recursos que poguessin destinar a les persones. Pel que fa a l'iniciativa privada, pensem que és la que genera el 70% de l'ocupació i que ara com ara el 88% diuen que no poden accedir al crèdit. Per tant, la iniciativa privada, els emprenedors, els autònoms, les xicotetes i les mitjanes empreses han de poder tindre l'accés al crèdit. No pot ser que hagin donat tots els diners als bancs i que les empreses que produeixen, les que estan produint béns i serveis per a tots, no tinguin accés a aquest crèdit, que en definitiva són les que estan generant l'empleament. I per altra banda, hem de mimar també els nostres emprenedors. Per tant, els hem de donar mesures fiscals que mimen a la gent que està arriscant els seus diners, a la gent que està tenint diners, a la gent que vol crear ocupació.